Piruetes que desafien les lleis de la gravetat i que arrenquen aplaudiments del públic. Salts espectaculars, tot i el vent que bufava el passat divendres a Lloret. Tot això i més va oferir el Motoshow, que va donar pas al Fórmula Weekend. Va ser un bon punt de partida que ha permès descobrir un pilot belga especialista en motocross i en la modalitat de freestyle. Fa poc que resideix a Cala Canyelles. Well, the show was very good. The public was very nice. They were very excited. And unfortunately, we couldn't do more. I can do so much more. And the wind was such a terrible disaster now. So, but in the end, I was thinking, as long as I'm straight on the bike, nothing happens. So that's why I think, like, okay, let's do the final jump, a backflip. And yeah, I'm happy, everybody's happy. So I've been doing shows all over Spain. But since I live here, my plan was always, I want to do a show here, and especially for the public. They never saw this before in Lloret. Three times a week, mostly practice at Santa Coloma. And then the year before, I was living at Agua Viva with my ex-girlfriend, and yeah, now I live here, Canyelles, and I like this place. Molt bé, molt bé. Llàstima del vent que no els deixa fer el que ells volen, perquè està molt guapo. Jo alucino porque, vamos, yo esto no sería capaz de hacerlo. M'agraden molt les motos i és una bona cosa que fa l'Ajuntament i mirem d'aprofitar-ho. És un espectacle impressionant. Els cotxes també van deixar bocabadat el públic amant del motor, que ha gaudit del Fórmula Weekend, que per primera vegada ha triat com a emplaçament el pàrquing de Sa Caleta. Cada any es fa coincidir amb el Gran Premi de Fórmula 1 en el circuit de Catalunya per tal d'atraure visitants de proximitat. Com altres edicions, el cap de setmana ha anat precedit per la Night Shopping, una vetllada que atrau veïns i turistes en què les botigues obren fins més enllà de la mitjanit i ho fan amb ofertes especials, amb espectacles d'associacions de ball, amb música de tot tipus, amb paradetes de menjar i beguda a la plaça de l'Església i amb molta animació al carrer. We'll be right back.